Benvingudes a l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant al Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar els discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc i avui seran aproximadament 43 minuts, Déu-n'hi-do, que és el que dura l'Am de la Pregunta, el segon disc de Remei de Cala Fresca. Com esteu i què esmorzeu? Molt bé. Hem portat pa de pessic de Calaima. Boníssim, a part. Típic d'Arbúcies, en teoria, el pa de pessic. I aquest és molt bo, sí, està molt bo. Moltes gràcies per portar-lo. Sí, ens encanta molt que ens portin l'esmorzar i està super a l'alçada. Volíem portar alguna d'Arbúcies, així que... Doncs jo volia començar preguntant pel nom del disc, que m'agrada molt, o sigui, el trobo com, no sé, m'atrau molt el nom del disc, i he llegit que ve d'un poema / conjur, Sí. que no sé, com quin tant per cent de poema, quin tant per cent de conjur, que us va fer la Maria Callís. Sí, de fet és un poema que després la cançó Elisàgica Espardenya, que és de les últimes del disc, i que ens ho va fer quan vam treure el primer disc, que estàvem amb Indian Runners, i havíem de treure una nota de premsa, i com que Indian Runners funcionàvem com una associació i tal, no hi havia ningú concret que escrivís les notes de premsa, llavors, sinó que cada cop que es feia un disc doncs es demanava algú altre, i li van demanar a Maria, que també formava part de l'associació, si volia fer la nota de premsa, i ens va tornar amb el poema aquest, ens va semblar fantàstic, i va ser la nostra nota de premsa del primer disc, i després doncs això, ja en vam fer una cançó, de fet la venim tocant des del 21, sí, des del primer disco, i havia de caure en aquest disc, sí o sí. Llavors, això, com havíem de buscar un títol del disc i no, saps, quan acabes un disc és com la pitjor i la millor, però com que tampoc és un disc de concepte ni res, era una frase que em semblava molt guai, el de l'Am de la Pregunta, i com que és una cançó que també ens ha acompanyat tot aquest temps, doncs... És una manera com superbonica d'unir un disc amb l'altre, realment. Sí. De fer alguna mena de tribut. Clar, Això fer mola com molt. un tribut a la història del grup una mica. I que va ser molt generoso perquè podria haver escrit és molt guai aquest disc i va fer un poema, saps? Vull dir que... I va ser la vostra nota de premsa, eh? Sí, era el que... Sí, l'encàrrec era... Així sí que mola, la veritat. El que li va sortir. Jo volia, com per començar, preguntant-vos que he vist que el disc ja fa quasi mig any que ha sortit i l'escolteu encara i com estan veient per vosaltres aquest disc? Perquè clar, o sigui, jo l'estic escoltant i m'agrada molt, però clar, per vosaltres que l'esteu vivint des de dintre, al cap de mig any com el sentiu? Clar, ara l'escoltem sobretot en concert, perquè l'estem tocant, i sí que, doncs clar, ja semblen cançons de fa 1000 anys, però perquè, com tot, ja sabeu, no? Vam trigar 2 anys a fer-lo. Per això que són cançons que moltes, hi ha algunes que comencen just quan vam acabar l'altre disc, no? I que tot just surten ara, i sí que com... O sigui, em veient bé i que ens sentim a gust tocant-les, perquè tocar sí que fa menys que les toquem des del desembre o gener. Algunes altres sí que ja us havien acompanyat, no? Sí, moltes també ja les tocàvem d'abans, vull dir que... Sí, per nosaltres també comença a ser ja també antic, però bueno, això ja passa. Però sí que és veritat que és molt diferent del que fèiem abans. Sí que n'hi ha algunes que estan en el segon disc, però que les noves jo penso que són un rotllo bastant diferent i que també mola, fa que el bolo sigui més complet. Total. I de fet, heu comentat que no és un disc conceptual i a mi això m'ha explotat una mica el cap perquè jo sí que, o sigui, com l'he viscut com un disc molt compacte i com amb un missatge bastant com rodó. Jo pensava que era conceptual, també. Que va, sí, quan estàvem fent les cançons sempre dèiem com una de les nostres preocupacions més grans era que cap cançó tenia res a veure amb l'altra, i això ens feia com molta por. Sí. L'altre dia vols parlar? No, sempre pensava això, sí, que com he juntat totes les cançons que havíem fet en aquell moment i dèiem, hosti, realment això és un disco, vull dir, conceptual segur que no és, però és que no sabem si ni tan sols serà un disco, perquè és que no tenen res a veure. No tenia res a veure. Sí que un cop acabades totes allà posades al davant, dius, vale, sí que té un cert fil conductor, perquè al final les cançons les fem nosaltres. També hi ha una cosa, la veu, si és la mateixa, és una cosa que ja uneix molt, si és una mateixa... Sí. I al final ets tu, o sigui, tu no pots fer, per molt que facis coses diferents, no podràs anar-te'n molt de tu, o sigui, tu ets tu i per tant molt lluny no aniràs, i és conceptual en tant que ho fem nosaltres, però per nosaltres al principi estàvem molt preocupats i amb l'Ildefons també, que l'estàvem gravant, ell també ho deia, i jo no sé si aquestes cançons han d'anar en aquest disco o si, sí, ningú veia ja cap mena de sentit, però... En quin estat estaven les cançons quan li veu portar l'Ildo? O sigui... Ui, per ell massa verda. No, algunes ja estaven produïdes. És que hem fet com una producció mitja a casa i mitja allà, perquè ens...
Sí, la idea inicial era gravar-ho a casa i produir-ho nosaltres i tal, però al final ens vam... Bueno, hi ha algunes coses que no ens acaben de sortir, certes bateries no ens acaben de sonar com volíem i ens vam estancar una mica i va ser com una via de sortida també parlar amb l'Ildefons i dir, mira, que entri una tercera persona... Ho volíeu fer tot en principi, eh? Sí. Sí, però sabíem que necessitaríem ajuda. Llavors, al principi la idea era que l'Ildo vingués a casa. Home, esclar. I va venir. Gravar ho hem gravat 90% a casa. Val. Ah, sí, eh? Sí. Després algunes bateries vam gravar allà amb ell, però amb ell sobretot mesclar. Val. I havíem produït, a vegades si li havíem portat temes que ja estaven produïts a casa, i clar, nosaltres produïm amb Cubells, i produïa amb l'Ableton. Sí. I llavors, clar, passar-ho tot, i era una liada, perquè hi havia coses que ja ens agradaven molt de la nostra producció, que volíem que quedés a l'altra, i llavors busca'm uns altres plugins, com trobar jo, i molts bounces. Vam fer moltes voltes i moltes anades i tornades amb això. Llavors algunes cançons sí que així i altres que poder sí que estaven com més obertes, i tot dir que ja les teníem com produïdes, moltes ella es posava les mans al cap perquè ja estàvem acabant el disc i per exemple lletres no estaven acabades, o sigui, fins ben bé com acabar el disc no vam gravar com veus definitives a vegades. És bastant caòtic el procés, realment. Poc ordenat, o sigui, com som molt de produir a l'hora que mescles i també graves i després acabes de... o ja estàs composant encara queda una lletra, però ja tens una mesclada, és com tot a l'hora. Un bon caos, vamos. Sí. Però banda completa, assajàveu els temes abans de gravar-los? És que la majoria de temes els hem fet amb l'Artur, els fem a casa, llavors fem molt des de l'ordinador, llavors sí que hi ha alguns que són els més rockeros, que són els de banda, que és Mal de Muntanya, Lisèrgica, que aquests sí que són de tocar-los com en directe i passen després. És que fins i tot alguns temes com donaven la sensació d'estar gravats en live. Hi ha un que és Tons de la Ràbia, que el vam gravar sense claqueta i en directe. Iago no hi era. No era que els preparéssim per gravar-los, sinó que els tocàvem. Ja veníem sortien en directe i ja portàvem temps tocant-los en directe i després els gravàvem, vull dir que no hi havia com aquest assaig, era simplement tocar el que ja veníem fent. Estava la feina feta, clar. Sí. Jo ara us volia fer una pregunta perquè abans fa uns quants programes sempre preguntàvem si aquest disc té molt amor i jo vaig deixar de preguntar-ho perquè realment la majoria de discos que ara s'hi parlen només d'amor i era com que no t'he sentit aquesta pregunta, però crec que vosaltres sí que t'he sentit preguntar-vos quant d'amor hi ha en aquest disc, perquè a priori hi ha molta ràbia, però si sentiu que hi ha també amor dintre d'aquest disc. Si no el típic amor romàntic o de parella n'hi ha poc, o sigui, bàsicament és més amor a la vida, això sí, és fantàstic, però no és un disc d'amor i en general amb Remei no tenim gaires cançons d'amor. No. I no us interessa si realment el motiu de composició com a artístic és la ràbia pura? Sí. No, però és pel moment que vius, perquè jo faig les lletres. Si jo les hagués estat fent lletres per Remei amb 20 anys estaria parlant molt més d'amor. Ara mateix no és una cosa que em preocupi, estic molt bé en l'amor, no sé, com molts cops escrius sobre l'amor perquè això, estàs com et trenquen el cor, aquestes coses, però si no, no sé, no és un tema que ja n'he escrit molt, però per mi a casa també crec que és un tema que em costaria més com de treure-ho fora, no? I que escolti ma mare, el meu pare, no en tinc ganes, no? Com que sàpiga molt ningú gaire res, encara o que podrien ser lletres inventades, tampoc cal que parlis de l'amor, que tu tal, però no sé, també hi ha aquesta cosa com que a mi em mou molt més això, la ràbia o les coses que sents impotència, llavors també crec que són més, per compartir-les doncs és més interessant, no és que sigui més interessant, però vull dir que això d'amor ja n'en tenim moltíssimes, no? I poder hi ha coses que, ara, això sí, amb el tema de l'aigua o el tema de Palestina o no sé què, són coses del moment i que també deixes allà i és una manera de compartir-ho. I al final també és amor comunitari. Sí. Realment. No tenim sentit de l'amor. No, però jo sí que he viscut, o sigui, com... Bueno, clar, jo he viscut el disc molt des de la... O sigui, m'ha fet connectar molt amb... M'ha fet sentir part d'alguna cosa, saps? Perquè és de l'entranya i és de víscera i és real, però vull dir que això, per això no de l'amor romàntic com a tal, o de parella, o de tal, d'això no n'hi ha, però tampoc perquè ens tanquem banda, no? Vull dir, com poder en un altre moment vital, doncs, estàs parlant d'això. Clar. Segueixo? Segueix tu. Vale. Ara ja estem escoltant Mal de Muntanya, però havíem escoltat Fusta d'Artista, que per qui no sàpiga la dediqueu a l'alcalde del vostre poble d'Arbúcies. Jo que us volia preguntar si en algun moment veu tenir dubtes de realment treure la cançó per el fet de l'enrenou que podrien crear o no, si realment us era igual. Sí. Us era igual, A ell per al videoclip li feia molta vergonya. Però et feia vergonya per a tu, no per l'alcalde. Sí, ja, és que això... I l'alcalde també era com una inspiració, no? Vull dir que era... Però és com el...
Sí, hi havia més d'un personatge, no?, en l'imaginari que havíem parlat. Però jo, o sigui, tenia molt clar si en algun moment volíem fer una cançó cagant-nos en l'alcalde o cagant-nos en el puto poble, o sigui, això sí que teníem... Bueno, jo tenia moltes ganes. Des del dia que... Tot va començar perquè l'any passat van matar un home a Arbúcies, un caçador, i bueno, es va passar una mica per alt, l'Ajuntament va intentar com també com dir no, pobre, els caçadors no és el seu problema. Bueno, i allà em va agafar com molta ràbia també, molta ràbia de dir, hòstia, no s'hi pot fer res, fem un acte a la plaça, surt l'alcalde a dir que ho sent molt i ja està, i s'acaba. I bueno, com que hi ha moltes... que aquell dia vaig sentir, dic, és que vull fer una cançó parlant de... I ja l'alcalde també és que representa una part també d'Arbúcies i d'una manera de ser que ens fa molta ràbia i que ens indigna. Nosaltres ens hem criat a Arbúcies i estem molt orgullosos de ser Arbúcies i en parlem molt d'Arbúcies, però hem patit Arbúcies també molt, molt fort, perquè hi ha una manera de ser molt classista, molt racista, en moltes coses, en molts moments que l'alcalde d'alguna manera representa, perquè té una majoria absoluta des de fa molts anys i això, jo, a part és un inepte i no sé, la gent el segueix votant i no passa res, no? Esteu molt eixerits al videoclip, A mi m'encanta. A mi m'encanta. M'encanta, està molt guai. O sigui, els vídeos molen molt en general. Els vídeos estan molt xulos. O sigui, jo trobo... De fet, li comentava abans al Marc que hem vist que en algun moment heu dit que l'estètica no juga com un paper central en Remei de Calafresca, i jo trobo que hi ha un lore molt concret com de Remei de Calafresca, com si et mires els videoclips des de l'inici fins a dia d'avui. Com que ho fem nosaltres i ens ho fem nosaltres, doncs... Ja té un color. Clar, que és la cosa, és com la teva marca, però no tant perquè jo si volgués fer alguna cosa concret no ho sabria fer, o sigui, jo faig el que sé fer, no? Llavors passa aquesta cosa més, o sigui, com això, quan dic que no hi ha una estètica és més de que no sé fer una cosa maca o una cosa, això com una... que si volgués fer... No està tan pensat des del principi. Però té molta coherència, trobo. O sigui, com que tot és molt coherent i en el moment en el que és coherent com hi ha una línia estètica per això, i una energia molt... ens ho seguim fent nosaltres i això és la coherència que hi ha, doncs que surt del mateix lloc, no és com que ara li encarrega un aquest i en aquell, que també hi ha hagut moments i també hem provat, perquè també és guai provar doncs, què passa quan li porto algú altre, tot això, sí. Però en general, a mi també és que el dels videoclips m'agrada molt. Al principi tenia molta il·lusió que volia fer molts videoclips i a totes les cançons videoclips, després arribes on arribes. Però... El pressupost, només que vosaltres, és el problema? Bueno, ni el pressupost, el temps i les... I les ganes potser de ficar-vos davant d'una càmera, que bueno, no sé com... Bueno, i això, i editar... Jo imagino, jo portaria... El muntatge. No, i editar, que estàs... Jo editar amb nosaltres, així també, i estàs més d'un mes tancat a casa, no sortint de l'ordinador. I és que és això, si ja produïm nosaltres, o sigui, sempre estàs davant d'un ordinador, al final també cansa. També hi ha cançons d'aquest disco, de fet, tenia videoclips al cap per quasi totes, i en un moment t'has de rendir i dir, bueno, ja està, ja han sortit aquestes cançons, ja una cosa nova, no? Perquè si no és massa temps per dedicar-hi. Sentiu que és fàcil per vosaltres decidir a què li dediqueu? O sigui, amb el temps que teniu pel projecte, on el dediqueu? Jo és que em trenco molt el cap amb això. Com rotllo, saps? Val la pena que posi més l'energia aquí o... Jo soc molt dolent amb això. Som molt dolents administrant-nos el temps en general, vull dir, com molts cops anem més per impulsos i per... Ara he tingut una idea, volem fer això. I després al cap de 5 minuts ja estàs en una altra cosa. Sí. O m'obsessiono amb coses que no valen la pena, com deies tu, no? I llavors ella diu, no, realment, ara hem de fer una altra cosa, i jo, vale, és veritat. Però sí. Però us resulta fàcil trobar el temps per la música? Perquè jo a vegades sento... Bueno, clar, jo tampoc... el meu projecte és jo i no tinc una banda, diguéssim que no hi ha un repartiment de les tasques com potser sí que existeix en Remei, no ho sé, però a vegades és com, tio, és que no tinc temps per fer la música, saps? O sigui, com m'he de plantar i dir, vale, doncs totes aquestes coses esperen. Dediques molt més temps a altres coses que fer música. Que només gestió, o sigui, només admin i producció, rotllo, feina de... Però també és una mica la condemna de l'artista en general, no? Que, sense que, almenys per mi, sento que és com mai tinc prou temps com per dedicar al meu instrument o per dedicar el meu imaginari propi, sigui com a Víctor o sigui com a voler, com en Remei, tots junts. Vull dir que, no sé, sempre sento que, almenys jo mai estic content. En aquest sentit sento que mai arribo i mai arribaré, saps? Com acceptar que mai seràs, jo què sé, mai tocaràs tal i com voldries o mai, no sé. Per mi aquesta és com la lluita del moment.
Sí, com el què, perdó? Que és la meva lluita del moment aquesta. Com rotllo, que m'agradaria més com... Però al final dius, hòstia, això és important, això és important, això és Sempre important. passa tot per davant. Clar, Perquè I tot passa per davant. fer una cançó... Ningú l'està pot esperant. clar. I si treballes... I a part que fer una cançó no és de dir, avui agafo i vaig a fer una cançó, sinó que necessites temps de concentració i de que no et triguin d'allà. Això ens passava molt també gravant a casa, ho dèiem, clar, graves a casa, però a casa també sempre hi ha altres 1000 emergències més, o ve algú i et diu no sé què, i llavors no, que has de deixar molts cops el que estàs fent perquè passen coses i perquè estàs a casa, no estàs a un mes de residència, no sé on, no? I això és lo difícil. No, jo és que ara m'he quedat aquí atrapat pensant en això perquè els rols de Remei una mica com funciona, tots teniu com una part, perquè entenc que vosaltres produïu i tu fas les lletres, vosaltres sou músics, o sigui, com és el rol exactament per entendre? El projecte va néixer molt de l'Artur i jo que estàvem, perquè vivim junts, som parella. Llavors moltes cançons doncs vam començar nosaltres, llavors la banda va venir com després perquè va ser quasi el moment. Llavors, això, hi ha cançons que surten simplement de tocar i d'estar junts, que ara també cada cop estem menys junts, perquè ara ells estan a Barna, nosaltres seguim a Arbúcies, llavors també costa més trobar-nos, tot i que ja, doncs, ells baixen cada fin de, vull dir que estem veient-nos molt, però ara és més perquè has d'anar a fer concerts, i com que has d'anar a fer concerts tampoc tens temps de tocar, de divertir-te, que abans sí que teníem més temps per fer això. Llavors és com això, doncs ho fem més nosaltres, és els que tenim les eines a casa i tal, i llavors doncs, amb ells més la part de concerts i de quan s'escau també doncs, la creació. Clar, arranjar temes, no? Clar, una cosa és com ho fem al disco, però després tota l'altra moguda és passar-ho en directe, doncs, també és veure qui toca què, perquè com que també això ens canviem els instruments tal, doncs a veure qui fa quina part, això també ho hem de veure un cop ja està el disc fet, perquè el disc, això has posat 1000 coses, doncs vale, ara quins instruments es queden i com ho organitzem. Com organitzes el directe, sí. Estem escoltant tots els tons de la ràbia i jo ho vull saber tot d'aquesta cançó. O sigui, m'he mirat els vídeos, he vist el poema de la Rafif, no sé si es pronuncia així, i estic com al·lucinada i vull saber com es va donar això. Fa 2 anys, el Poesia Barcelona ens va encarregar que féssim la presentació, bueno, ara no sé si era la presentació, però un concert que ja fan d'ajuntar una poetessa d'on sigui amb un artista d'aquí i fer uns assajos i fer com una creació per fer un bolo al Poesia. Llavors ens van ajuntar amb la Rafid i vam estar 3-4 dies a la Fàbrica Coats preparant el directe. Llavors eren els seus poemes i havíem de... Bueno, i els vam musicar i després va sortir un concert d'allò. I d'aquí va sortir tots els tons de la ràbia. De fet, va ser una mica aleatori tot, perquè teníem molt poc temps i era superguai i ens ho vam passar superbé, però va ser també com una mica estressant de conèixer algú i dir com, bueno, nosaltres fem això, jo faig això, i com ara trobem-nos... D'aquí ha de sortir alguna cosa sí o sí, no? Doncs a mi provem aquest ritme i de cop funciona o no funciona, i va ser tot com una mica... Bueno, havia de funcionar, perquè eren 3 dies per composar, assajar i preparar un bolo. Que nosaltres no havíem tocat mai a un lloc com el Paral·lel i el dia següent ens anàvem a Palma a fer el mateix espectacle, llavors era com, havíem de preparar un espectacle en 3 dies per això. Però llavors ella actuava amb vosaltres durant tot el bolo? Sí, vam estar els 3 dies amb ella full time. I es va prendre els vostres temps? No, clar, nosaltres musicàvem els seus poemes. Vale, o sigui, no era només aquest poema, sinó tota la seva obra. Sí. Bueno, 6 o... No, molts. Ella en anglès i després en vam fer 3 en català i un en català era aquest, que és l'únic que jo... en català, exacte, en vam fer 2 o 3 i un era aquest, que el feia jo en català sense ella no estava a l'escenari, que els altres sí que fèiem com ella feia una frase i jo la traduïa. Quina locura. I li va agradar molt, és que, bueno, com aquesta va ser com, és guai. I de fet hi ha la cançó de Triania, que també la base surt d'aquesta, o sigui, per un poema seu vam fer com aquesta... Vam aprofitar el que vam composar per un poema seu i ho vam fer cançó. I vam fer una altra cançó. O sigui, no té res a veure amb el seu poema. No, sí, exacte. Que guai. La idea, sí. Perquè aquest moment de fer el maig, perquè clar, no la coneixia de res, podia ser que us quedéssiu bé com el cul, vull dir, com va ser com aquest principi... S'ha alineat tot una mica i ella era superguai. Que guai, que bé, però que també hi havia malentesos. Clar, òbviament. I que nosaltres teníem una forma de funcionar, que entre nosaltres ens entenem, però ella també flipava, i a més fa 2 anys pues, encara eren més crius, i és que ja som més grans, eren més crius tots i que teníem una altra actitud, jo què sé, que anàvem allà, no sabíem...
I a més ella també ja ho havia fet amb altra gent i tenia com també idees molt clares del que volia i deia com feu això i nosaltres no sé com se fa això, no? Però bueno, al final ens vam caure superbé, ens va explicar moltes coses, vam aprendre molt també, que realment aleshores sabíem molt poc de Palestina i de tot plegat i bueno, tenia una vida superboja, la Rafid, molt heavy. Que heavy. La realitat que heu viscut vosaltres i ella, clar, per això ho dic, o sigui, és que... Clar. No té res a veure. I que greu que aquesta cançó amb el temps hagi agafat més i més sentit. Clar, això era abans del 7 d'octubre, però era el mateix any, no? Que era el 23, va ser això. I clar, i ja la cantàvem als concerts i de cop va passar això el 7 d'octubre i per tant tot el que va venir després. I és com que ha anat agafant encara més volada de la que tenia. És una cançó que ens mola molt també com ha quedat en el disco, per això que dèiem abans, que és la que vam poder fer mig semi en directe amb els estris que teníem a casa sense claqueta i crec que es nota, o sigui, és una que a mi encara també se'm posen els pèls de punta quan la sento i és per la força del poema i tot, però crec que també com està gravada, com pot captar molt bé l'essència d'això de fer-ho en directe, que a vegades és el més difícil, com el que fas en concert, poder-ho transmetre al disc. Total. Que és una cosa que jo en aquest disc, una cosa que he valorat molt és com això, com no, que per exemple amb la Mar Pujol ho vam parlar i amb diferents gent que ha vingut al programa, com buscar una mica també que el so també sigui una mica viu, que sigui més orgànic, perquè ara hi ha moltes produccions que són com perfectes i en aquest cas, en aquesta cançó és molt clar, però moltes vegades com tot una mica més brut, que és una cosa que jo no ho veig en quasi cap projecte, no només a Catalunya en general, i crec que mola molt que hi hagi projectes com el vostre, que ho intenteu, no sé si és de forma voluntària o que surt de forma natural, però que ho trobo molt interessant i necessari. Aquest disc està més, o sigui, el primer jo crec que té més d'això, d'aquesta cosa bruta i salvatge, perquè no en sabíem més, no teníem més recursos i era jo. I aquests sí que en tenir com el temps i tal, sí que estàvem obsessionats amb que havia de sonar molt bé. No sé, en el nostre cap perquè que sonés bé, era com la cosa. I llavors sí que està com hiperproduït en moltes coses, però alhora manté, no sé, però sí que a vegades ens ha dit gent també, com, ui, aquest està massa llapadet, no? Clar, és que veniu d'un lloc molt... Però bueno, està guai perquè és el que volíem, o sigui, com també necessitàvem com sentir que podem fer un disco que soni bé, que no sé què vol dir ara, però com que soni amb volum... Bé tampoc no té per què voler dir plasticós, no. Clar, el problema és aquest, crec, que és que ara tot sona molt igual, diria. No, jo no dic ni bé ni malament, dic igual, potser. I això sona diferent, com a mínim. O jo ho he percebut així. Sí, el mateix, perquè fem amb el que tenim i el que podem, i a vegades, per exemple, les bateries estan gravades en 1000 moments diferents, llavors no hi ha gent que no, tria un so de bateria i fa tot el disc com aquest so de bateria. Clar, nosaltres, les bateries són tot un món, llavors que cada cançó sona diferent, no és aquella cosa milimetrada de que... Llavors sí que hi ha diferència, però per el mateix, perquè hem pogut fer amb el que teníem i un dia fas una cosa i l'altre una altra i arribes on arribes. S'us va fer com llarg el procés del disco? Com, o sigui, de cara al proper disc, què sentiu que us endueu? Què us agradaria com... Bueno, poder saber l'ordre de les coses també. És que a veure, aquest disc també el vam començar com... Vam gravar en una habitació de casa i vam començar arreglant un acord de porcs que hi ha a casa per fer un estudi on poder gravar el disc. I això fa 2 anys, vull dir que vam començar el disc fent com de paletes, saps? 3. Clar, exacte, sí. 2022. Van ser... No, el procés ha sigut llarguíssim. I després de fer moltes voltes, no? Com... També aquesta cosa de voler-t'ho fer tot, doncs, com no en saps, com l'estudi, el mateix, no en saps. Llavors fas moltes voltes per arribar a un lloc que si vas amb un professional, doncs t'ho arreglarà així. Però vull dir que també la nostra il·lusió era aprendre'n de tot això i volem aprendre. Com començar a gravar, perquè composem molt gravant, i com començar a gravar, inclús ja mesclar sense tenir-les totes composades, saps que hi ha gent que dius ja tinc les 12 cançons i és gravar-les, saps? Fer un disc és com gravar les cançons i després mesclar. Però que el nostre procés és el que dèiem abans, com és molt... tot a l'hora, desordenadament, saps? I ho voleu mantenir així de cara al futur? Com us sentiu ara? Crec que és més de la nostra manera de fer, però... No, però jo crec que sí que hi ha coses que no sé com, però, per exemple, tenir-ho tot gravat nosaltres i produït a casa per portar-lo després a un altre lloc, no, perquè fer voltes no, però poder sigui... No sé. Sí, vull aprendre'n del procés, però ja m'estic veient que... Que seguireu igual, no? Clar, és que, o sigui, parleu des d'un aprenentatge i des de també un saber fer i com dir no, com tenim aquestes dinàmiques i és... forma part de la nostra essència, no? Però sí que alhora també se sent com certa cosa de dir, bueno, com es veu en vosaltres que voleu que el projecte duri, que això és algo
que sempre, bueno, no sé, que jo parlant, no sé si ha sortit aquí al podcast, però sempre jo penso molt, no?, en fer els discos, en plan, jo no vull cansar-me mai de fer discos, saps? Vull que sigui algo que es pugui mantenir en el temps, més que dir, uah, vaig a fotre-ho tot en aquest disc, no? Sí, bueno, vaig a esforçar-me en aquest disc, però també pensant en que com que vull que el projecte sigui sostenible. Llavors, creieu que és sostenible? Creieu que... A mi els 2 discos se m'han fet superfarragosos, és un procés que però que més que complicat pel procés és per tot el que comporta, el que tu deies, que no cal posar-ho tot allà i no sé què, però vulguis que no, com tot, no? Quan ha de sortir una cosa que és teva, tu fusques, et comences a ratllar amb coses que ni existeixen, no? I em fa pensar en tot de coses que jo al meu dia a dia no hi penso tant, saps? Llavors, entrar en aquests bucles em fa molta mandra, o sigui, ja quan havíem de començar el segon deia, uau, un altre cop, no? Aquesta sensació que m'agrada molt perquè m'agrada composar i m'agrada tal, però això de dir, vale, perquè a vegades fas coses perquè ho estàs vibrant, o sigui, moltes coses, la majoria de cançons surten d'algú que vibres, és una idea, vale, tinc una idea, superguai, però això fins que s'acabi la idea i acabar la cançó, joder, per aquí passen 1000 coses de dir, bueno, doncs aquesta idea potser al final no era tan guai, no sé què, ja ho has escoltat 1000 cops de cop ja no té cap sentit allò, i, uau, no sé, és una menjada de coco important, no ho sé. A mi m'agrada molt més jo que tocar el directe que fer discos. Però, o sigui, fer discos és molt guai, però és una altra cosa. Fer discos però no composar, o sigui, composar és una altra cosa. No? Sí, exacte. El procés de després, més aviat. Sí. Com haver de fer, o sigui, grup de fem els discos per poder-los rodar. Sí. Una miqueta aquesta la filosofia. No, i fer el disc també ens agrada, i que és això, que és un aprenentatge guai, però és el fet d'acabar les coses, que sempre ho dèiem, o sigui, nosaltres no som gent d'acabar les coses, no? El típic, comences 1000 coses i no acabes ninguna, i el disc t'obliga a acabar-la, és una mica com un treball de col·le, i està molt bé perquè aprens moltes coses i aprens a acabar-ho, però just el que fa més mandra és acabar-ho, diguem-ne. El del principi és molt guai, quan tens la idea inicial. Sí, és molt més estimulant, clar. Donar l'ok final és un drama. Clar. Jo no vull ser bajonero, però aquest discurs l'he escoltat tantes vegades a l'esmorzar, vull dir, crec que és una cosa de patiment que realment fer un disc és una liada, vull dir. És petit. Per tothom, o sigui, per tothom és que no és una cosa que és de normalitat i, hòstia, realment em sorprèn que vulgueu fer música quan realment la patiu tant, també, hòstia, no sé quin problema teniu. Sí. Perquè no tocar rato hem parlat molt, això també. Sí, jo estic en una mala època. Jo em estic plantejant què estic fent, o sigui, que ho estic patint molt. Sí. I recursos materials, si a sobre tens un curro i no sé, tu quan estaves de carrer després anaves a mesclar després... Que nosaltres l'any passat no vam tenir vida social, així estàvem treballant de dilluns a divendres, dissabte i diumenge estàvem al convent amb Brildo i les tardes estaves... i havies de dir que no a 1000 coses. I, bueno, però guai, també, o sigui, com... És això, després tens un resultat que, joder, que ara també ho diem, doncs ara estem vivint els resultats d'això i ens estan passant coses molt bones gràcies a això, també. Però això, com quan fas un treball de col·le o una cosa d'aquestes, que t'esforces molt, o fer unes obres a casa, doncs és un puto pal, o una mudança és un puto pal, però un cop està acabat ho disfrutes, no? S'ha de passar. I com estàs en aquest procés? Perquè ara, òbviament, o sigui, esteu entrant, jo crec que un moment que ja us comença a reconèixer la gent dintre la indústria i tal, i aquest procés de fer més bolos, de que us reconeguin més, també crec que esteu com d'alguna manera creant una mica una escena, no sé si l'esteu creant vosaltres, us sentiu així, però sí que crec que realment esteu sent una mica un referent d'un tipus de música que ja està a Catalunya desapareguda. Com està sent com aquests creixement, en Víctor el reconeixen. L'altre dia... No és el Popo, No, per res, però dec tenir la cara rara, tio, no sé, que l'altre dia vam anar a un concert i això, i ens van reconèixer molt i ens va fer molta gràcia. I molt contents de fer bolos, i si a algú li serveix de referent, brutal. Mai va ser la intenció, però vull dir que ho fem i ens agrada i ens encanta fer concerts, i com més millor. No acabem de sentir com això de l'escena, que sí que ens han dit ara últimament per això dels minibús i tal, que som molt col·legues i que és guai, però és un grup, llavors tampoc, no sé, com que no acabem, com l'escena no acabem de trobar-la, és més gent solta que com cada cop fas maig, no? La Mar Pujol mateix són d'estils molt diferents i per tant també costa molt que coincidim en algun bolo, si no ens trobem, però en canvi ens agradem mútuament, ens caiem bé, no? I tal. No sé, que hi ha de molts estils, o l'altre dia que vam coincidir també amb el Petit de Calaril al desconcert, també ens admirem mútuament i és molt guai, però clar, és d'una altra generació, un altre moment, tal, que amb gent solta sí, però no és tant com una escena com a tal encara, o no ho sentim tant. No, és que també, jo vull pensar sobre aquest tema, i jo que sé, a mi em venen al cap, jo que sé, Rogo Banana, per exemple, em pot recordar una mica,
Però clar, a l'hora no feu el mateix, rotllo, tampoc. total, Clar, sí. el problema és que com des de fora, com la gent jo crec que estem tampoc acostumats a escoltar aquest tipus de música, que us fiquen jo crec que hi ha un sac de sastre de la gent que no saben molt bé què feu, com la música o els tiets, una mica, que per desgràcia, com que la gent jo crec que està una mica quadriculada, llavors no sé, em sap greu. Bueno, perquè t'han de posar a algun lloc, no?, per entendre-ho i... Que cada vegada hi ha menys bandes i hi ha menys guitarreo i sembla que de vegades també estàs com en el sac general de rock català i de vegades tampoc... Música de guitarra, sí. Bueno, hi ha menys bandes, jo crec, com a la indústria, diguéssim, com més el circuit, com tot, diguéssim, però vull dir, el mainstream. Però que bandes, o sigui, hi ha hagut sempre, no sé, els Power Workers, quants anys porten allà fent, o sigui, això, i no sé, adoberies, doncs nosaltres és el nostre festival preferit segurament i anem allà i sempre veiem guitarres i sempre veiem bandes i bandes que porten molt de temps tocant, vull dir, que poder no són les bandes que després arriben al públic de, no sé, com un consum més de masses, però que és més difícil de sostenir, saps com? Que crec que sempre n'hi haurà i sempre n'hi ha hagut moltes i sempre n'hi haurà moltes, però com més tirem endavant, com més gira el món, joder, més difícil trobo que és fer una banda i portar 1000 trastos no sé on i després que fer unes proves molt més llargues i que és molt més fàcil portar menys material i fer altres coses, que està molt bé, no estic aquí, però que és difícil sostenir tantes coses a nivell de material. Dale. Li doy? Sí, és que em podria rajar, però és que no em deia gust tampoc. Perquè sempre em passa el mateix. Això ho fem molt, d'amagat. És que em ve la Billy i és que m'encanta rajar sobre cançons, però no em canvia. Jo sempre em sento molt desconcertada perquè mai... O sigui, sento que em costa molt tenir com una bigger picture com de la indústria. Com que a mi em criden molt projectes concrets, però com que no els fico mai a cap calaix. I com el rotllo això, i el de la indústria, també molts cops jo sento la indústria, dic, quina indústria? Què vol dir això? Dic, no sé quina indústria, perquè tampoc estem a... Vull dir que estem a Catalunya, és un circuit super petit, que quan jo he sentit gent parlar de la indústria com si estiguessin dins de la indústria, que no sé què, bueno, col·lega, no sé què cobres tu, però vull dir que no és tampoc un superbusiness. No. Saps què vull dir? Com... Sí, la indústria com a circuit ja ho entenc i tal, però vull dir que també, no sé... Sí, però crec que el mateix, o sigui, estem a Catalunya, és petit, ens flipem molt, que està molt guai, ha de passar per aquí tal, però jo crec que ens flipem a vegades extra, o sigui, col·lega, mira on ets, on estàs, i que perquè és en català i això hi té molt mèrit i ha d'haver-hi de tot i tot això, però vull dir que és que és de flipats aquí, també a nivell espanyol, vull dir com anar d'aquest rotllo com d'estrella quan és que poder ni no t'està donant per pagar-te el lloguer, saps? Vull dir, doncs no... I no és frustrant veure el sostre tan a prop si voleu dedicar-vos a això? És que nosaltres el sostre no tenim tant a prop, nosaltres volem sortir de Catalunya. Sí, és objectiu i marxar, és el següent objectiu. Ara, vale, és el següent així objectiu, m'agrada. però en català. Clar, no, òbviament. És com, has anat apuntant coses que semblaven impossibles fins ara, vale? Tot el que ens està passant, fa 5 anys, tots dèiem, jaja, ni de conya. Pues està passant tot el que vam dir que podria passar i que semblava una parida, o que semblava una conya, pues, següent objectiu, fora. Sortir a Catalunya, sí, Ja han sortit, Hem anat a Itàlia, només. No, i algun lloc més anirem aquest any, però clar, no, i en tenim clar que el nostre circuit és aquí perquè és en català i tal, però no ens volem quedar aquí perquè és que també molta gent de fora que ens ha vist, vull dir, que és això, és que la música, jo escolto molta música que no entenc res del que em diu, és que és l'energia que portes i això també ho tenim clar, és que si et quedes a Catalunya també només, al final, i nosaltres encara sort que encaixem a dins d'aquest circuit de festes majors, que no sé com ni en quin moment, perquè no bona pregunta, saps? Però vull dir que això ja et dona... Però quants anys seguits pots fer? Saps què vull dir? Com hi ha un moment que ja estem començant a repetir programacions que no ens havia passat encara. Clar, si només fem Catalunya, estaràs eternament passant pels mateixos llocs i a la llarga t'acabaràs cremant i no... S'ha posat els cascos, és que cap d'ells està escoltant el disc. No, jo estic aquí a tope amb Triana, saps? Ja estem al final, doncs, quasi. Quasi. De fet, jo us volia preguntar per aquest tema, o sigui, en quin moment vau decidir incloure Triana amb el poema de la Maria? Perquè la Maria ho va incloure. Va. La Maria ho va citar. Hi havia una cita i... Hi havia una cita i ja veu rizar el rizo i ja ho veu citar... I vam acompanyar amb la música com molts acords de la cançó, sí. Ja ves. I jo tenia una altra pregunta d'un altre tema que ja ens hem passat. De cara esmolada, en quin moment va entrar la Carme? És que a mi em flipa la veu de la Carme. Sí, és molt guai, és excepcional. Per mi és molt excepcional. Molt.
No, perquè volia aquesta part última jo no arribava i volíem una veu femenina, que de fet li vaig dir primer a la Mar, o sigui, volia la Mar i la Carme, les dues, però després vaig pensar, la guanyada... Havíem de ser les tres, però va venir primer la Mar a gravar a casa, la Carme, la Mar li vaig dir, però no, anava després, i després li vaig dir a la Mar, millor no, perquè la de la Carme ja va quedar tan guai que dic, és que per què gastar les dues veus, saps? Que era molt clean. Clar, no, i que era gastar dos superveus per, no? Com guardem cartes. Com que perdia sentit una mica, no? I ja està. I de fet és molt curt el tros de la Carme, o sigui, es queda massa curt, hauria de ser. I per això està en català, no en mallorquí, perquè la Carme ho va cantar pensant que ho gravarien més veus per sobre. Sí, això li fa molt mal, li fa molt greu. Perquè ella no fa el seu... no parla com parlaria ella, i llavors... Clar, ho va forçar perquè si havíem de ser tres veus cantant, doncs que fes el mateix. Però bueno, som molt amics amb la Carme i amb Reina, ens vam conèixer ja al Sona Nou quan vam participar junts i des d'aleshores ens hem fet molt amics. Sí. Queda molt bonic, O sigui, segur que en mallorquí hagués quedat molt maco. Sí, però això ho pensa qui ho grava, perquè realment... Bueno, jo he de dir que em va costar... O sigui, li vaig conèixer el timbre, però em va despistar. Per això. Em va despistar per això. Marc, em toca? Sí. Jo us volia preguntar fins a quin punt o sigui, l'honestedat dintre d'aquest grup és com una de les coses prioritàries com a projecte. L'honestedat, o sigui, que jo quan us escolto i quan us veig i no sé, ara que us he conegut, veig que realment és una cosa molt real i a vegades m'ha passat que quan he conegut o he escoltat o he vist no ho entenc igual i és com fins a quin punt realment és un valor que valoreu dintre del projecte i dintre de la idea també de fer música o de fer art. Sí, de fer qualsevol cosa, o sigui, és com... No sé si... Sí, però ser real, i més amb l'art, vull dir, com perquè m'entri una cosa o perquè m'agradi alguna cosa, és com me l'he de creure. I potser no és que sigui una cosa honesta de per si, però vull dir com... Bueno, i és una mica també el que deies abans de lo de gravar vídeos i tal, que sí que és veritat que no ens ho sentim nostre, no només la música, sinó com fer vídeos o qualsevol cosa que tingui a veure amb Remei, bueno, amb promocionar-se, o sigui, no sé si m'estic explicant molt bé, però que quan hi ha com molta ajuda externa, de vegades es perd com aquest, que tot és més net o més... que es pot... Adulcorat, potser una miqueta, no? Sí. I bueno, sí, jo crec que sí que ho valorem molt. Que no ens sentiríem gaire. I com ho traslladeu això al directe? O sigui, jo crec que no, és que crec que no us he pogut veure encara mai. No, ho traslladem com l'altre dia que acabem un tema, no, estem acabant el tema, però en Víctor ja fa rato que ha acabat, llavors passa per davant, recull una tia li està donant una cervesa i agafa les cerveses, nosaltres encara estem fent. Doncs això és com es transmeten al directe, que pactem unes coses, però al final cadascú s'ho passa pel forro una mica. No, estem corregint també aquestes coses, però vull dir que fins ara ens passaven molt aquestes coses també de... No, com... No sé, ara no se m'ha acudit aquesta perquè és d'aquest cap de setmana, però que... Està bé. Hi ha moltes coses que ens passen així perquè passa i ja està, i no passa res i no te n'has d'amagar, o com començar un tema, t'equivoques, doncs es para, tornes a començar i no passa absolutament res. O que no hi ha un personatge construït que és molt diferent de com som nosaltres. Vull dir que, jo que sé, mires l'Instagram i som nosaltres, no és una cosa diferent, o el directe no fem d'una altra cosa que nosaltres, tot i que sempre, puges a un escenari i sempre hi ha com una distància, sí, per formes, però performem de nosaltres mateixos, no sé. I no sentiu que aquesta distància, a mesura que aneu rodant amb els bolos, cada cop, o sigui, que podeu ser més vosaltres mateixos a l'escenari? Com heu notat? Sí. Bueno, nosaltres teníem molta vergonya al principi, crec que tots, era bastant la nostra cosa, o sigui, com ens agrada molt fer música i som molt teatreros entre nosaltres, però vull dir que sobre l'escenari sí que ens feia molta vergonya i això és una cosa que hem guanyat a base de fer-ho. Però és que ho teníem clar... I de veure bolos i com també entrar en el rotllo, vull dir, entendre que no t'ha de fer vergonya per formar, és a dir, i tampoc... sembla també de vegades que sigui com adulcorar-ho, dir, pujo i em faig el putonotes. I no és fer el putonotes, vull dir, és com pujar i sentir-ho i... Una mica sí, mira, vam fer un stage de directe fa molts anys d'aquestes ajudes de Cases de la Música i jo me'n recordo, ens deien coses, no? No heu de tocar amb el cap mirant-vos els peus, tal, i era com tot de cosa, ho parlàvem, després és com, ja ho sabem tot això, és que si no ho fem en un concert és perquè
no podem. I no podem perquè no tenim prou bolos. O sigui, jo deia sempre, dic, és que el que necessitem són putos bolos per poder fer rodatge i algun dia podria aixecar el cap de terra, no? Vull dir, però no, per molt que em diguin la teoria, no? Necessites fer la pràctica i ara, clar, evidentment, doncs, amb el rodatge ja vas perdent tota la por, tota la vergonya i ara sí que és, no sé si és fer de nosaltres mateixos, sí que és una part de tu, però realment tampoc ets aquest, no?, en el teu dia a dia, perquè no podries anar així per la vida, però vull dir que sí que és una part de tu que ja pots sortir i és guai que pugui sortir així. Que guai, sí, jo crec que hi ha coses que només s'agafen a base de fer molts bolos. O sigui, que hi ha coses que només t'espolses quan en portes. És com tot, és com si et diuen fes una fideuà i no has fet una per molt que t'expliquin 40 vegades. Ja, però bueno, que a vegades hi ha la noció... I a mi em passa això, de dir, encaparrar-me molt en necessito assajar més, i matxacar-me molt en aquest sentit de dir, i és com, tia, les cançons te les saps per formar, el que necessites és... Perquè a vegades baixo d'un bolo, no?, i em sento super insegura, i és com, vale, és que potser feia un any que no tocava. Clar. És que... Bueno, això també ens passa, quan fa això uns mesos que no toques, quan toca aquell bolo també el passes una mica malament. I de fet pensava, és que com deuen estar molt segures, perquè estan rodant molt, i això és una cosa com molt guai. Clar, si vas fent això cada setmana, encara portem diverses setmanes de fer cada... I és un divendres i un dissabte, i a vegades un dijous, no? Vull dir, com que això vulguis que no, doncs el dissabte ja ja arribes i dius, vinga, que guai, llarga vida. Jo tinc una pregunta abans que acabi el disc, és que ja estem escoltant l'última cançó. Ja s'acaba. Ha passat volant per això, igualment. Sí, jo tenia una curiositat. Jo volia saber la portada, en plan, que em sembla super cute. Bueno, el mateix que el títol. Vas d'Angelet. A la portada. Sí, és un Nadal, allò. És un Nadal i és com d'Angelet. És que el mateix que la portada i el títol, i a més és com ja has de donar no? És l'últim que falta per poder portar el disco a fer, és títol i portada, i no hi havia res clar ni això, no hi ha un concepte, no hi ha res. Llavors vam pensar, mira, el primer disco va ser una foto que vam anar passant fotos i va sortir una foto que era la del primer, que era quan Urquinaona i tal. I vam dir, mira, perfecte. Pues dic, fem el mateix, anem a passar fotos per l'ordinador, a veure, i aquesta és l'única que quan va aparèixer vam dir, que guai, i això. Però perquè té ganxo, o sigui, jo sempre pensava, té ganxo, és guai, és l'am de la pregunta que no saps molt bé, i el disco també no saps molt bé, doncs la portada també, això. Totes les respostes són no sé molt bé com estic, totes les respostes dels quatre, m'encanta, O sigui, m'encanta, de veritat, perquè moltes vegades preguntem i la gent té molt clara la resposta de tot, no sé com ho tenen tot tan clar moltes vegades. Jo sempre ho dic, o sigui, que a mi l'esmorzar em tranquil·litza molt, perquè jo a vegades penso que prenc decisions com... no sé, això. I te n'adones parlant amb la gent que hi ha moltes coses que t'ho acabes trobant, és això, dic, no sé què vull de portada, doncs vinga, anem a mirar fotos i a veure què ens ressona totes. I molt que te cagues després. I que res és tan important, no? Dic, al final de tot, que res és tan important, per tant, tu ara has de prendre una decisió avui, ara, aquí, pren-la que puguis, i tot és reversible amb els anys que vagis visquent i les coses que vagis fent. I sent molt conscient que si l'am de la pregunta el féssiu d'aquí un parell d'anys, seria un altre disc. O sigui, com no obsessionar-se amb el disc que estàs fent ara, perquè és que, vull dir, d'aquí un any estaries fent una altra cosa diferent. Clar. Total. Pues, bueno, si l'am de la pregunta fos un esmorzar. Clar. Sempre ens deixem les preguntes clàssiques. Si fos un esmorzar, quin diríeu que és? Pitis i pa de pessic. Pa de pessic amb pitis. Esmorzar de forquilla. Pa de pessic amb ous i patates. Aquesta sí que l'havíem de portar preparada. Merda. No calia. Uns callos. Però jo veig uns pitis, jo no fumo, però uns pitis amb pa de pessic, tio. Saps? Lo dolç i lo... Més piti que pa de pessic, Home, jo li veig una mica... Jo li veig molt pa de pessic. Sí. És que a mi, no sé, a mi no m'ha semblat un disc... O sigui, sí que hi ha molta ràbia, però... Alhora també hi veig... Clar, digo, és que tothom veu la ràbia, però també hi ha un corazoncito. Òbviament, però el pa de pessic és esponjós, i això... Però com deien ells, sona molt bé. Sí, a mi... És un disc sucat en cafè sol, això, vale. Jo reconec que el disc m'ha fet plorar, però alhora també m'ha estovat molt. Sí. Com que sona molt bé... I ets més sensible que nosaltres. Voleu? Jo no, gràcies. Jo sí que voldria. Jo me l'he acabat. Pues res, donaré les gràcies ja per acomiadar-me, no? Donaré les gràcies al Bartu. Aquest capítol te'l dediquem perquè és el capítol 40 i hem portat a gent d'Arbúcies com el Bartu. És que Arbúcies!
I també moltes gràcies al Carlos, que ens està fent la realització. I l'esmorzar. Gràcies, Carlos. Ens l'han portat. I gràcies per portar-nos l'esmorzar. Boníssim. Tu com estàs? De Calaima. Calaima. Vinga, adeu. Ciao. Mort el pare